què tal estan? Ara ja podem dir això de ja estem en falles, estem en la setmana gran de la millor festa del món, aquesta festa que ja saben és de fa uns anys patrimoni de la humanitat, però que avui les falles de Gandia ens seten un altre camí, el de ser festa d'interès turístic nacional. De tot això i moltes coses més volem parlar amb el president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea. Benvingut. Ben, gràcies, molt amable, bon dia. Bueno, primer que res, gràcies per fer uns... Un, per dedicar-nos un trosset de la seva agenda, que és molt apretada aquests dies. Doncs pues bé, veníem parlant -ho. Jo ja apareix que fa 15 dies, bueno, com, com tota la gent de Gandia, no? que ja estem en falles, això ens, ens, inunda, ens desborda, però bueno, en el meu cas estic atenent a moltes coses al mateix temps, així que bueno, ho faig encantat. Pues per això, primer que res, és agraïment. Ara entre en matèria, eh, ho acabo d'anunciar jo, les falles de Gandia set en el camí per a ser festa d'interès turístic nacional, ho vam dir en Fitur, ho van avançar en l'Ajuntament que anava a treballar en aquest expedient i fa unes hores hem conegut que això ja va en marxa. Sí, en realitat no, no és la primera vegada que ho fem. Yo ho he comentat en la en la en la presentació en la roda de premsa, efectivament en, en el moment en el que l'actual alcalde, José Manuel Prieto, era ja era encara regidor de Falles, eh vam a apostar per a això. Mm, igual la Setmana Santa els nostres germans de la Setmana Santa, ho havien aconseguit en el any 2019, merescudament molt merescudament, voldria dir inclús, però ara les, les falles de Gandia no, no podien quedar-se enrere, Gandia tenia que tindre les seues dos festes més importants, les tenia que tindre catalogades com a festa d'interès turístic nacional, i per tant vam començar en aquell moment, estic parlant de l'any bueno, 18-19, prepandèmicament, vam començar a tractar tot això, en mig d'aquests anys ha canviat la normativa burocràtica que necessita el Ministeri de, el Ministeri de Turisme per a fer les catalogacions. I bé, al final pareix que ara tenim un expedient molt ben, molt ben confeccionat, una part històrica molt ben feta, una part turística jo crec que també molt ben armada i sobretot tenim una cosa que adolíem l'altra vegada que era els impactes de publicitat a escala nacional, que jo crec que en guany sí ha hagut una voluntat política expressa de que això se poguera fer. I, I, per tant, eh, hem anunciat avui que este, se presenta l'expedient, però realment la notícia serà una notícia quan aquest expedient es resolga positivament, esperem, mm -hmm. i un dia puga, puga bueno, presumir de tindre unes falles a, a un nivell excel·lent de turisme. Mm, evidentment, eh, és perquè no posem en dubte que el Ministeri de Turisme m'ho concedirà, encara que, és, evidentment, falta això sí, però confiem molt. Sí, jo he dit este, este migdia, eh, este matí, que això vindrà a posar sobre paper una cosa que ja sabem, és dir, que les falles són un atractiu turístic per a aquesta ciutat, això no necessita ningú paper que ho diga, això és una cosa que nosaltres ja sabem. Exacte. Ho sabem perquè les carrers eh, ens donen la informació que necessitem. Tenim una platja espectacular, tenim una història, una gastronomia, un, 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 uns entorns naturals estupendos, però, efectivament, quan arriba el mes de març, les falles suposen Bueno, un punt més turísticament parlant per a Gandia. I això ho sabem perquè els carrers estan plens de gent, perquè l'hostaleria està a tope, perquè els hotels estan a un 90 o un 100% d'ocupació. És important que les dates caiguen bé des de la setmana, és important que faci bon horatge, és important... N'hi ha altres factors que, que ens condicionen, però quan uno va pel carrer i veu com està tot de gom a gom, efectivament, sabem que Gandia és un destí turístic faller. I això ho sabem des de fa anys. Ara el que calia era que això estiguera escrit, que la marca Gandia portara també la marca de falles d'interès turístic nacional. Això era, era imprescindible per a poder continuar avançant com a ciutat i com a festa. Nosaltres ho sabem, tenen que saber-ho, els de fora, els claro, que es visiten, aquells que venen, a, que venen a la platja en estiu, però que sapien que també en el mes de març se tenen una bona oportunitat. Mira que fa anys que estic eh, fent un, bueno, una mena de discurs faller que, que de moment ha caigut en en saco buit, però que espere que algun dia algú se recordi d'això, no? Efectivament, jo crec que una bona estratègia turística, no dic que la que n'hi és que no siga bona, tot el contrari, el que dic és que, efectivament, Gandia té una quantitat de, de vivendes, sobretot a la platja de Gandia, de propietaris que viuen al centre de la península. Tots sabem que ve molta gent de Madrid, del centre, d'Albacete, de, de les províncies que estan limítrofes a la nostra. aquesta gent ja té un lloc on dormir estos dies de falles, però possiblement no sàpiga que fem unes falles tan importants i tan xules com, com les que tenim. Això és el que tenim que demostrar-los. I així que d'una banda és que vinguin a hotels, però d'una altra banda és que vinguin a, un, a, una segona vivienda que tinguin una ocupació, i un hospedatge gratuït, en tant en quant és la seva pròpia casa, puguen, bueno, imagineu-se què, què podria passar en Gandia, no? Si tot el món que té una segona vivienda a la platja de Gandia decidirà visitar-nos en falles. Bueno, esta, esta ciutat seria, bueno, com en estiu, estarien com en agost. I jo crec que és una bona estratègia també el sumar-li una bona promoció a la gent que té una segona vivienda a la platja de Gandia. Una bona promoció que este any eh, ha començat i ho hem vist la setmana passada, aquests trens AVE que venen de Madrid, Madrid-València, que porten en els seients la marca Falles de Gandia. És sí. que ahí ja, ahí ja comença la millor promoció i la millor publicitat. Efectivament, al final tenim una bona comunicació a Madrid, sobretot Madrid, que és el, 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 el punt radial de, del, nostre, del nostre país, i tenim un, un, una comunicació molt ràpida i molt còmoda que és l'AVE, i després tothom sap que agarrar de l'AVE a Gandia són 58 minuts de de Rodalia, vull dir, jo crec que, que més no se pot demanar. Bueno, podríem demanar que l'AVE vinguera a, a, <laughs> a, la Gandia, que a la platja, que jo vaig demanar-hi un dia, però bueno, en fi, sabem que, és, que l'accessibilitat és molt bona, no? I, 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 per tant, eh, no n'hi ha excusa. Eh, jo sempre dic, què, què diferència Gandia de València? evidentment, Gandia no se pot comparar amb València. València té 300 i quasi 400 eh, associacions falleres, molts monuments, una, un potencial econòmic molt fort però bueno, jo crec que tots aneu a una mascleta, tots els que anem a una mascleta a València diu, jo, és que el tren estava a tope, que no se podia entrar per ningú carrer, és que no trobava puesto per a poder dinar. Bueno, les falles de Gandia són més ossegades, són més familiars, són més menudes, evidentment, però no es falta mascleta, no es falta anís del foc, no es falta crema, no es falta ofrena, no ens falta de res, al contrari, tenim, bueno, ixe clima benèvol i eixa platja, jo crec que estupenda, i a banda tenim el que siga d'una ciutat més accessible que posat pues, siga la ciutat de València. Mm, tot no. i que jo també vaig a València per les mascletades, eh? que, que a mi també m'agrada. Però bueno, tenim que vendre el nostre. Tenim que vendre el nostre, per supòs, que tenim que vindre a conèixer-ho. Ens centre ja en el que és l'activitat fallera de, de guany, d'esta setmana plena medita, perquè portem ja molts caps de setmana de moltes comissions falleres i molts actes. Este cap de setmana eh, hem tingut moltes coses. Ara arranca la setmana gran. L'any passat vam veure eh, algunes qüestions peculiars per aquest 75 aniversari de les falles. En guany tindrem alguna sorpresa preparada? No, en guany tornem a una normalitat. Eh, l'any del 75 aniversari era un any molt especial, no? perquè no, no, no volíem que fos un any de, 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 de cartó i de fusta, no, no era per fer simplement una falla en octubre o per fer un any del foc més especial, tal. volíem que fos una... una un 75 aniversari de persones, de retrobament. I per això aquella ofrena tan mítica com va ser, com vam tindre l'any passat en la que més de 70 pers fallides majors infantils de Gandia van desfilar conjuntament amb en Clara i en Cristina les fallides majors del 2022, ens va treure les llàgrimes a tots. Jo no vaig deixar de plorar en tota l'ofrena i la gent del públic plorava simplement d'emoció, no? En quan, això no s'ha de repetir, en quan tornem a la normalitat, a una normalitat post-Covid, i ningú se'n recorda de, de, del Covid, ningú se'n recorda, per cert, que van fer falles en, en setembre, setembre, del 21, vull dir, fa un any i mig, com aquí diu, no? Però, bueno, efectivament, Eh, anem en un calendari diguem, ordinari, normal, eh, tenim les nostres mascletades, tenim la mascleta al grau, que la tingueren eh, dissabte passat, la incorporarem en el 2019 i s'ha consolidat com una bona cita de descentralització i de reconeixement al barri del grau o al poble del grau. Tenim la nit del foc, també portem 4 o 5 anys eh, fent-la amb el patrocini de, de l'Ajuntament de Gandia. Pensem que és un acte que eh, d'alguna manera igual a, a turistes, a forasters, a fallers, un acte públic gratuït, un espectacle pirotècnic que sabem que això s'encanta en als valencians i valencianes. I en guany, bueno, tindrem una simplement com a anècdota, vos conte que fa quatre anys que no donem els premis a la plaça major. Mm. I, per tant, espere ansiosament que el dia 16, Gandia, pugui tindre en la seva plaça major amb, amb el fons de la seu i, i la imatge de l'Ajuntament de Gandia, tindre aquest moment icònic que és donar les banderies en la plaça, perquè en el 2019 sí que ho vam poder fer, en el 2020 es tancaren, en el 21 van fer a setembre, en el 22 va, va ploure i ho vam fer al pavelló d'Esportiu del Raval Benepiscar, i n'hi ha que mirar un poc cap Són a l'aire. estrany això de dir, I, fer els premis, l'entrega de premis en la plaça des major. Des <laughs> del dia 16 del 2019 que no fem premis a la plaça, i per tant, bé, té aquest punt d'emoció també de tornar un poc a, a veure si podem tornar a una normalitat pura i estricta. Una normalitat que ja necessitem, perquè és el que dic, no ens oblidem, però és que la passat l'oratge, la pluja es va tindre en un any en l'entrega en de premis que es va fer traslladar-nos al pavelló, però que la frena la verge va fer un milacre de parar de ploure just en el moment que van decidir va que anava tot avant. Va ser increïble, inclús eh, jo bueno, vaig fet estar un parell de fotos en la Mare de Déu perquè no me podia creure. La veritat és que van tindre unes falles en un horatge superroïn, una cosa poc agradable, però bueno, se va poder fer tot. van fer el bateig, van fer els premis, eh, encara que dins del pavelló, i la frena que era on nosaltres havíem posat tota l'esperança se poder fer de la manera més, més digna, però ara ja toca, tenim un clima aquests dies i un horatge estupendo, aquesta setmana eh, aguanta i podem gaudir d'unes falles com humana. Sí, perquè fes que no tenim un horatge tan bo en sí, els dies sí, previs sí. i un horatge de falles, que diguem ja fa dia de falles, Clar, que hi ha que, molts és que, valencians. És que en, en una setmana o deu dies estarem obrint la primavera i per tant les falles seran eixa porta cap al bon temps, cap a l'estiu, cap a tornar a guardar la roba d'abric i tornar la màniga curta, i això són les falles, formar un apartament per les falles. Si no tenim això, bueno, tenim les falles, però efectivament ens falta aquest puntet de sol que necessitem la gent de la Mediterrània. Y año yo también lo de la ofrena pero per alguna sorpresa, porque en BIS como enguany, en en el color de raméis que parte en sí. las comisiones, en BIS que está el multicolor, o... sí. no sé si es porque ve algo especial para el manteí de la verche. Bueno, la, si la... pueden desvelar. <laughs> no, <laughs> exactamente. Lo que pasa sempre... es que, que eh, no todos los años eh, tienen que ser un copia-pega del año anterior. Es decir, siempre intenten hacer alguna cosita diferente. Es un chestmall en sí, ¿no? Me va a intentar ahora si pueden hacer... Mm, bueno, a ver si pueden eh, aunar dos cosas, ¿no? Primer, el bon i després que la frena cau en dissabte. Això pot interpretar-se per molta gent com una ocasió estupenda per a gent que està fora, gent que treballa fora, dir, bueno, vaig el cap de setmana un dia, a Gandia i m'he vestit a, a la gent... Bueno, ahir l'altre dia eh, me comentava una mare, diu, mira, la meva, la filla està vivint en Madrid i vindrà pràcticament a propòsit per a simplement vestir-se de fallera el dia de la frena i el diumenge, no sé si antes o després de la calma, se'n torna a casa. Eh? anem a veure si l'oratge i, i la coincidència de que caiga en dissabte fa que siga una ofrena massiva i, per tant, volíem donar-li un, bueno, una novetat al, al, color del, del manto de la Mare de Déu. Doncs pues ho descobrirem eixe dia, sí, ja sabem. Sí, sí. En directe de les afora ho, ho podran veure, igual que amb els actes que ara després els resumiré, però bueno, sí que obri la porta a esa major participació que es caure en cada setmana, que és la que, la que fa viure encara en major intensitat. Per sí. això diuen que acompanya en quant a la vessant turística. Clar, efectivament. Jo, el, el, altra, la setmana passada que tinguem la darrera assemblea de les falles, es va dir, bueno, eh, portem un any esperant per fer la ofrena de flors què més dona? Si dura quatre hores o quatre i mitja o no dura cinc, I això de... És que s'ha fet molt llarga, és que tal. A València ja sabeu que dura hores i hores, hores. i, i, i partir en dos dies. És a dir, al final... Eh, no podem tindre pressa en un acte com aquest, tenim que assaborir-ho, la gent que se vestix i que ve, de, com us dic, inclús gent que ve de fora i que aprofitarà aquest dia per a vestir-se, és un moment íntim, i més un moment, segons, cada, segons la fe que tinga cada un, és un moment íntim fallero, fins i tot íntim religiós o, o personal o intimista no? el posar-se davant de la Mare de Déu i portar-li les flors per tant igual tenim que dure 4 hores i que dure 4 hores i 30 minuts. Ens dona igual, simplement que la gent participe, que ells que jo vull que animar a la participació, que isquen quants més falles i falleres millor. Així també traurem múscul. En una, en una temporada en la que estem, diguem que les falles són un acte actiu turístic, anem a traure musculatura, anem a traure força, anem a traure com a associació que som de Gandia, pues a demostrar que, junt, sempre ho dic, juntes germans de Semana Santa, som eixes dos eh, grans potències col·lectives que tenen la nostra ciutat i una manera de mostrar-ho és participant. I que millor que participant que un dissabte de falles. Sí, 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 així és. S'ha plantejat en algun moment intentar fer la frena per això de que la gent diu que és llarga fer-la en dos dies, partida, o no li vegeu sentit això? Bueno, és que totes aquestes coses s'han posat damunt de la taula, se posa sovint i recurrentment. Quasi tots eh, en, els anys. Sí, i en tots els, congr els, els dos congressos fallers que portem, celebrats, s'ha tornat a posar damunt de la taula, s'ha tornat a posar el partir en dos dies, el fer de matí i de vesprà, el fer que unes comissions vagin per un recorregut i has d'esperar tres, és a dir, no és, no és un tema nou, és un tema que, jo no sé si se'n recordeu, eh, portem tres anys fent la cavalcada única, Era un únic ma dia. Major i infantil, i n'hi ha gent que s'ha oblidat que se feien dos cavalcades, una infantil i una major, no? eh, bueno, perquè la ment pues, ens porta, quan una cosa està ben feta i és una decisió que agrada a tot el món, l -l -l la resta s'oblida ràpidament, no? Però, efectivament, el tema, per exemple, de la cavalcada, jo l'he conegut sempre, 25 anys de debat sobre si la cavalcada anava única o no única. Al final, en el darrer congrés se va aprovar, se va fer una cavalcada, ha resultat una bona experiència i s'ha quedat. En això de la Mare de Déu, també recurrent. Parlem moltes voltes a sobrin de partida, de que no se fa a llarg, de les falles que deciden, sobretot les últimes, mm. que ja no arriben pràcticament ni a sopar al casal, tot això està molt parlat, i de moment no hem donat la clau per a... Per Quan no hi ha canvis perquè la gent està satisfeta bueno, i li dona igual... Perquè si és llarg. possiblement entén eh, el que jo ho estic explicant-vos, que al final estem esperant un dia o estem esperant tres dies o quatre eh, durant tot l'any. Bé, bueno, que esperar és, és una cosa que va en, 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 en el dia de la festa, i que crec que paga la pena esperar-se per fer una ofrena bonica i una ofrena de bota a la Mare de Déu. Ah, segur que sí. I imagina que ja vam veure l'any passat que va repetir aquest acte que les falleres majors entren dins de la col·legiata per a fer la ofrena allà mateixa també. Sí, això és, això és un moment que, que hem de mimar. Eh, tenim el nostre beat, a don San Eugenio, que, que està molt involucrat, que ens ha facilitat les lectures, que ens facilita la música i que realment té, té molta gana de que les falleres majors no sol es facin l'ofrena en el cadafal, sinó que entren dins del temple, que s'acosten al camerí, que fas una, ell fa una xicoteta oració, i segurament, i possiblement ja no estiga jo per a desenvolupar-ho, però bueno, si aconseguim, este serà el tercer o el quart any que ho fem, si consolidem eixa visita anterior a l'ofrena a dins de la col·legiata, en pocs anys segur que anirà consolidant-se i d'alguna manera se li donarà més esplendor a aquest moment i ja vos que, que tenim a Don Àngel i a la seu molt encaratxa això Sí, perquè li se va veure molt satisfet el primer any i ja va, va deixar clar en aquest moment que això anava per, a, per a allargar i li va agradar Sí, sí al final, eh, ja us dic, ens importa poc si durar 25 minuts o menys la frena eh, d'una altra manera la, la seu és un altre edifici un bueno, emblemàtic, emblemàtic sí. de la nostra ciutat. No? Eh, la Mare de Déu que tenim eh, per a fer la frena falla és una, una Mare de, de Déu de, de, de pedra, cantor pedra, de, de sur, és, un, és, és, és de falla, efectivament, molt bonica, però és falla, però diguem que l'hem estat dins de la seu i, per tant, Eh, estos anys, l'any passat va ser espectacular perquè teníem mm. 70 falleres majors sí. que van des de, des de les més antigues a les més noves però, però estic segur de que aquest moment íntim d'arribar a la seu eh, en poc temps s'anirà consolidant-se i anirà enriquint-se. De segur que sí, perquè és ben emocionant. Hem vist tot això el passacarrer, que enguany anirà posant el bateig, el dia de Sant Josep, el dia de l'Ofrena, i en canvis, però en els carrers, s'aprovava això, el canvi de recorregut, que sí que va ser mínim eh, la setmana passada en l'Assemblea, no n hi ha cap problema, al final això no impedi res, ni dificulta res. No, eh, certament és un problema intern de, de disposició de nosaltres, d'organització, de, de, de concentració i, i a l'hora de cridar les falles, no? però el recorregut és un recorregut estàndard, és un recorregut el que estem desenvolupant des de fa molts anys, que funciona bé, que, que pareix que tot el recorregut està farcit de gent eh, mirant les desfilades i per tant és un recorregut que passa pel centre, els carrers del centre històric on la gent està més còmoda i on la gent pareix que arropa amb més, amb més calor a, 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 les falleres i als participants i després el que tenim, hem tingut que rehabilitar juntament amb la policia local són aquests punts i estos horaris de concentració que no es podran fer en el carrer Moran Roda per el, per el retardament de les obres i que es faran en l'encreuament del carrer Sant Vicent de Sant Rafael i en Passeig Germanies a posar-nos un poc en el carrer en el Serrano, en l'encreuament del Teatre Serrano allà és on es congregaran les falles i no li veiem més, més problema que això. Mm. En centren els monuments, eh, no sé si així de moment o coneix algun problema en algun monument en algun artista faller, en Oliva hem vist com este cap de setmana hem mm. conegut que la falla conservatori va tindre problemes perquè si l'artista no ha acabat la tasca enganya tot eh, en tranquil·litat No pareix que hi hagi algun problema ¿vale? eh, bueno, després cada falla, alguna falla me comentava que el ninot que havien portat a l'exposició no era exactament el ninot que li havien encomanat al, a l'artista, és a dir, xicotetes coses que, que no, no deurien ser elevades a categoria a dies d'ara, i en aquest moment que estem a dia 13, no? No ho sé jo, el dia de la planta el dia 15, com, està el però bueno a dos dies sí que vull dir que jo constància oficial no tinc ningun problema d'aquest tipus i, i bueno, n'hi haurà que esperar jo de totes formes estic veient i les falles que ja estan traguent peces de la falla al carrer, estic veient unes peces estupendes i estic veient uns tamanys eh, impressionants, és a dir, quan estiguen muntades les falles, de, sobretot de les seccions bueno, que tenen més possibilitat de fer un monument gran, jo crec que ens, ens donem una sorpresa en guany. Mm. I en quant a materials, hem vist, sí que veiem en València, ja peguem, hem vist en la falla municipal, aquesta falla que té vareta o aquests materials sí. nous en alguns llocs, això arribarà a Gandia, creu? Sí, jo crec que sí. Eh, però també, mireu, quan van passar del cartó pedra al suro, eh, bueno, va ser una, un primer va ser un, un, una cosa que se rebutjava i després pràcticament va ser instantània. Vull dir, ja en, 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 pocs anys tot el món havia abandonat el, el modelatge en, en els i tal i anava directament al modelatge directe en suro. Allà sí, que es, crec que es passarà una cosa igual. També passa el mateix en el cotxe elèctric. Sempre posen la mateixa en la el, el cotxe elèctric, el cotxe elèctric, però jo no el cotxe Els elèctric, el cotxes elèctrics són la minoria. Però segur que arribarà un moment en que no ens recordarem d'altres tipus de cotxe. Pues a nosaltres passar igual, no? Que tenim que donar els artistes i la comunitat d'investigació, perquè al final eh, tenim unes universitats, tenim uns instituts de, de formació professional que haurien de treballar me costa que, que n'hi ha projectes en aquest sentit, no? N'hi ha un projecte de reutilització de, les, de, tot el, de tota la cega del, de, l'arròs i de tot el material orgànic de l'arròs per a comprimir-ho i fer un material un poc més reciclat, més sostenible i, i acabant en les deixalles i tal. O sigui que n'hi ha coses, però, bueno, quan s'aplicarà això de forma massiva? no ho sé però que arribarà, estem condenats a això. Vull dir, al final, eh, realment, la vida avança molt ràpidament i el que antes costava, pues, a lo millor, 20 anys d'avançar ara, en 3 o 4, s'avança eh, més ràpid. O sigui que no crec que sigui imminent, però arribarà. Mm, ho veurem estrany la primera volta, però arribarà el moment en què sigui tan natural com, sí, sí, com sí, sí altres sí. coses que posava d'exemple i ser cotxe elèctric sí, és sí, el, sí, el, el, que, el més que, evident. Que ara, sí, estàs acostumat, forma part de la teua, de la teua quotidianitat, però, però, massivament no està implantat. Açò és igual. Sí, n'hi ha coses, nosaltres fem les escenes ecològiques per l'Ajuntament, se fan mm. coses tímides, n'hi ha falles de València que estan apostant per fer tota una falla de, de, de a l'estil tradicional, falles experimentals, tot això està molt bé, però jo crec que encara falta un poquiu per a que arribem a, a, un canvi de materials tal qual va ocorrer, com vos conte, del cartó pedra i del el, i al, de, al suro parle d'una qüestió que és el Museu Faller. En els últims anys hem vist com ha canviat, mm. l'Ajuntament es va involucrar, va pagar aquest deute, tot ha canviat. El eh, que és la gestió, s'ha canviat? S'ha notat algun canvi? Bé, bueno, jo vull fer-te una correcció. Eh, L'Ajuntament no... no a dies d'avui no, no, ha, no assumit un, el deute del museu. Vull dir, vos conto un poc, perquè és, veritat que en, en un moment en què la pandèmia pues, tots estàvem a casa, i, i n'hi havia titulars i n'hi havia això, doncs pues, la gent encara que se va quedar en certes coses. Tot i que la idea de l'Ajuntament era fer un, un, un rescat de la concessió del Museu Faller, val? i és una cosa que no se descarta, Eh, quan això se va anunciar, després l'Ajuntament va tindre una sentència que li obligava a el rescat d'unes vivendes en, eh, crec que era el carrer Marquès de Campo. I per tant, finalment, no se va poder eh, rescatar la concessió de, del Museu Faller i des d'aleshores de estem igual. Vale. Eh, yo sé que, bueno, que el alcalde té un interés especial en que això va chavant. Eh, són projectes que se tenen que fer des del remanent de tesoreria del l'exercici fiscal anterior, és dir, no és una cosa ràpida i instantània, tenem a fer això als festes i i perdonem el botó No és una cosa que requereix molt de temps. Ara entenc que també estem en any electoral i que tot el món vol saber aquestes coses, però ahir tenim dos, dos línies d'actuació que jo crec que són molt importants. Una, que és el rescat de la concessió, el llevar a uh, les falles l'immens eh, compromís que significa el Museu Faller, econòmicament, de sostindre lo sempre vos ho dic perquè tot el món m'ho pregunta, no? Eh, és un edifici que, que pràcticament és més gran que les cases de cultura de, sí. de, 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 pobles de la Safor i efectivament és un edifici tan, tan gran que les falles, eh, honorosament és, un, és un, una activitat que tenen que assumir-la d'una manera eh, molt pesada. El, el tema del Museu Faller necessita, a banda de, del que hem parlat, una ajuda a la gestió diària. De moment està, està gestionada per les falles, són les pròpies falles, és la Junta Local Fallera el que està gestionant tot el tema de l'espai museístic i de la conservació de l'edifici. També n'hi ha converses en l'Ajuntament per a veure de quina manera se pot aportar una quantitat per a bueno, per a aquest manteniment. Però ja vos dic, sempre aquest tema és un tema que, bueno, pues en el que jo me, me, lleva moltes hores de son, no? Sempre ho dic, mireu, el Museu del Prado que el que jo compte es pot mirar en la meroteca, no és que jo m'ho no invente, es pot mirar en la meroteca, però al seu funcionament normal necessita un diari, per a la seu, per a la, seva, la despesa ordinària de manteniment necessita un 40% del seu pressupost que estigui aportat per eh entitats eh públiques, Ayuntamiento de Madrid, Diputació, eh Comunitat de Madrid, etc el Museu del Prado, estem parlant de milions de visitants en unes entrades el, molt potents sí, els i tal. Sí, diners que entren a diari per claro. les visites. El, el tema del museu, com a concepte, és un tema molt volàtil. És a dir, eh, depenent de què fas a bon temps en un cap de setmana, com, un poc com l'hostaleria, també. O dir, si sí. el turisme està molt potent, en aquest pico nosaltres tenim ingressos, però pot haver un moment en el que, com, per exemple, va córrer fa un parell d'anys, de bueno, la pandèmia, per supost, però després quan mantindre tindre el tema de, bueno, de les agències de viatges i de, de l'inserso, que vau notar moltíssim. Sí. És en aquests moments on si no n'hi ha el recolzament d'una entitat pública, pública quan un museu no se pot aguantar. Un museu que en principi és de titularitat privada, que és de les falles. I si ho té difícil, un museu del Prado o qualsevol museu a nivell nacional i internacional, imagineu-se un museu etnogràfic mantès per les pròpies Exacte. comissions falleres. És molt complicat i, per tant, en aquesta gestió, encara que està delegada en, la, en, en les falles per aportar-lo dia a dia, Pues esa és es la meva reivindicació, això jo crec que és la línia de, de l'ajuntament, el que ha d'entrar eh eh bueno, l'entitat local a chutat nos al seu manteniment Pues bueno, la reivindicació la fem perquè sí. pensaven que totxe, m'os havia perdut el el que havia no, passat ahí, no, però no. reivindicació queda i prenem nota. Sí, jo no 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 puc no puc dir una mala paraula en aquest sentit, no puc dir que que no estiguen inclús es partits de la posició interessats per aquest tema, que me me costa, que és un tema recurrent i que me pregunten i que i, i que aporten la seva idea, però al final tenim que prendre una decisió, és un museu que té un montant important de visites, però imagineu-se les visites a dos euros i mig o a tres euros. Quantes visites necessitaries para, per a pagar para. factures de llum com en agost de l'any passat que van pagar si no 5.400 euros de llum van pagar del Museu Faller. Quantes visites necessitaríem a tres euros per a poder pagar la llum, sense contar tota la despesa que significa un edifici tan gran com eixe. Els museus, de per si, quan diuen que la cultura és deficitària, jo sempre me poso en contra perquè treballo en la cultura, no? No és deficitària, el que passa és que hem de mantenir-la en, en l'aportació privada, en aquest sentit, en les falles, i en una aportació pública, que seria l'Ajuntament, la Diputació de la Generalitat, per a poder mantenir bueno, una estructura que són treballadors, seguretat social, la llum, el manteniment... Sí. És un edifici públic el que passa moltíssima gent. N hi ha molta reparació, hi ha, hi ha, un manteniment És molt invasiu i al final hem que mantenir-ho en les millors condicions. Per tant, eh, la crida és a treballar en el que estem fent, en el que me costa que hi ha voluntat política de, de, de l'Ajuntament i del Govern, de l'ajuda en la gestió diària de, de l'edifici. pues així és, perquè a soles no pot, no pot tindre un bon funcionament. Difícilment. Difícilment. Acaben una última qüestió, no sé si el posen un compromís. En els últims anys hem vist, no dic que és no falleros, perquè no vull generalitzar, però amb molta gent, són la, estem, la societat està mostrant-se menys tolerant en les falles. Ho dic perquè sempre en, en Ràdio Gandia se reben moltes crides de qui corresponga, sí. en les falles, per casals... S'han fet menys tolerants? No, no me poses en cap compromís. És un tema que, que, que crec que... No per amagar-lo, el tema mm. va ser resoldre, no? Eh, tinc la percepció, i bueno, la percepció al final se, se basa pues, en datos com això, no? en les crides que vosaltres rebeu, en les denúncies que rep la policia, que efectivament eh, el, el, la tolerància del veïnat ha baixat. Vull dir, pot ser fa 25 anys o 30 anys, tindre el casal eh, en el baix de la teue, del teu edifici era una cosa que sumava al carrer, i ara, efectivament, pues, possiblement, si i si tot reste el valor de la casa tindré un, un, un llar o un, o un casal proper, no? Bé, bueno, eh, jo crec que hi ha que fer dues reflexions i en això intentaré posar-me... Jo sempre estic a favor de les falles, però, bé, bueno, hem de també posar, empatitzar, posar-nos en... Les falles, evidentment, és una activitat invasiva. En el moment en el que fem una carpa, a una persona li, bueno, d'alguna manera li, li llevem l'accés al seu gual, per exemple, o a la seva cotxera, efectivament. I encara que té resolt tot això, perquè quan se tanca un gual l'Ajuntament ofereix a aquestes persones un, una alternativa per aparcar i tot això, efectivament hem de ser conscients de que ocupem el carrer, ocupem la via pública, és una, és una activitat sorollosa, sabeu que les rebel·lies, les, les vergenes de la nit, bueno, generen música, generen soroll, i tot això ho sabem, no? I per tant, Eh, la reflexió que faig al veïnat és ho sabem val? i es preguem que posen eh, en una balança el, la bondat de la festa de les falles per a sectors. Bueno, principalment per a la ciutat, per a que sigui una ciutat colorida, per a que sigui una ciutat feliç, no? Però per a sectors productius i econòmics, per a l'hostaleria, per a la restauració, per a tants i tants negocis, la distribució de begudes, per a esmenxars, eh, es caterings, eh, les tendes d'artesania fallera, els artistes fallers, o sigui, que posen una balança com a ciutat el fet de que l'impacte econòmic de la festa és molt important i que n'hi ha molta gent que, que menja, les peluqueries, les, les, les floristes, tota aquesta gent que, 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 té un bon ingrés gràcies a les falles. I, per tant, que siguen comprensius, que, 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 bueno, que d'alguna manera entenguen que és una festa global, que és una festa que afecta a tots i que, bueno, que comprenguen que, que, que aquests dies són així. No? Però també hem de fer, hem de fer immediatament una crida al col·lectiu Faller. ¿vale? col·lectiu Faller sabem que, com us he dit, crea una invasió de l'espai públic, ocupem els carrers, ocupem les places i per, tant, i, per tant necessitem cada volta ser més conscients de certes coses que ten, tenim que tenir en compte en la blutícia, tenim que, quan acabi un acte, que intentar deixar el carrer tal i com ens hem trobat, tenim que intentar que el soroll per la nit, sobretot en els discomòbils i sobretot en les actuacions musicals, si està autoritzat fins a una hora siga fins a aquesta hora i no més, que si el volum de decibels siga d'una quantitat no es passem d'ell. És a dir, complir la normativa d'una manera estricta mm. per intentar que el veïnat d'alguna manera ens comprenga que estem de festa, que és una festa molt important, que és patrimoni material de la humanitat i se té que de desenvolupar, però al mateix temps bueno, pues no afectar-los d'una sobremanera. I això implica el que vos dic, que el veïnat tinga bueno, pues, una, uns braços sí. oberts, però sí. sobretot que es falles també fem autocrítica, vegem que, que tenim que col·laborar en el veïnat, que tenim que estar a la seva disposició i que la ciutat és de tots, no és fallers se sols, també és dels fallers, la gent viu en aquesta ciutat mentre estem en falles i hem d'intentar complir la normativa de la forma més estricta i al contrari, sempre dic el mateix, tenim permís per estar a les 3 del matí fent una disco mòbil i a les 2 no queda ningú o queden 4 o 5, no costa res baixar el volum, mantindrà la mòbil molt tranquil·la i això haureta que, que guanyem de son, la guanyem tots i no passarà res, no? I al final és un, és un tema d'una paraula tan fàcil com empatia, yeah. que és posar-te en el lloc de, en, en de l'altra persona. Yeah, l'altre que té que descansar, que té que treballar, que té que anar a, a obrir el seu negoci i, per tant, si podem fer compatibles aquestes dues coses, bueno, doncs pues, millor. Doncs pues segur que sí, que farem compatibilitzar els fallers i els no fallers. De moment, disfrutem de la millor festa del món d'esta setmana gran i que ve camí de ser festa d'interès turístic nacional, ojalà. Sí, que la gent baixe, que se senten en un dels nostres bars tan xulos que tenim en Gandia, que se faça una cerveseta al costat d'una falla, que senga la banda de música, que s'acosta a la nit del foc, a la mascletà, que disfrute de les teles de fallera i de les boniques, lo, lo, lo guapes que estan les nostres dones, les nostres filles. I al final és una experiència sensorial, és una experiència que se menja, s'olora, se veu... En tots els sentits està, estan involucrats en la festa de les falles. La que el que estiga en Gandia, que per supos les gaudisca, i el que no, sap que té les portes obertes dels casals per a, per a poder fer-ho. Pues gracias, Telmo. En... Disfrutem de les falles, que vagi a la gent al carrer i el que no puga veureu, ja saben, que posen pues teles i estarem <laughs> bé, ahí. Des bé. de les quatre mascletaes i en la plaça major, tant l'entrega de premis com la frena. Moltes gràcies. A tu, gràcies, molt, molt, molt Pues molt bones falles a tots, ja saben. Estarem en Teresa en directe per a contar-vos tot el que passa en Gandia.